Forma part d'una estratègia municipal de dignificar, de millorar, no?, i d'invertir en aquest tipus d'equipaments, però que necessitem, doncs, continuar fent aquesta aposta i sobretot reclamar a la Generalitat que compleixi amb el conveni previst d'equipaments que acabava enguany i que tot just no s'ha complert ni la meitat de les residències que estaven previstes en aquest conveni.